Per multiplicar fraccions, multipliquem el numerador pel numerador i el denominador pel denominador. És a dir, en aquest cas, 20 per 21 i 9 per 25. Fer aquestes multiplicacions pot resultar una mica costós i, a més, després de fer la multiplicació hauríem de dividir per donar el resultat simplificat. El que farem per estalviar feina és factoritzar cadascun d'aquests nombres i simplificar abans de donar el resultat definitiu. En aquest cas, el 20 és 5 per 4. 4 és 2 per 2. El 21 és 7 per 3. El 9 és 3 per 3. I el 25 és 5 per 5. En comptes de multiplicar, anotem les factoritzacions. 5 per 2 per 2 és el nombre 20, per el 21, que és 7 per 3. El 9 és 3 per 3 i el 25 és 5 per 5. Ara simplifiquem, cancel·lant factors. Un 5 es cancel·la amb un 5, un 3 amb un 3. I ens queda 2 per 2, 4, per 7, 28. I el denominador, 3 per 5, 15. D'aquesta manera, el resultat ja surt simplificat. En aquest exemple també hem de multiplicar, és a dir, farem numerador per numerador i denominador per denominador. En comptes de multiplicar, factoritzem per donar la resposta simplificada. Canviem cada nombre per la seva factorització i cancel·lem factors. Un 3 amb un 3, un 2 amb un 2, un altre 3 amb un altre 3 i aquí ja només ens queda 5 per 5, que és 25, i 2 per 3, que són 6. El resultat, 25/600, ja està simplificat. Per dividir, multipliquem el numerador pel denominador i el denominador pel numerador. Això està relacionat amb trobar els inversos. Dividir entre 4 25ens és el mateix que multiplicar per 25 quarts, que és el seu invers. Així doncs, farem 8 per 25 i ho col·locarem al numerador. I 10 per 4 que el col·locarem al denominador. Una forma fàcil de recordar-ho és pensant en aquestes creus. 8 per 25 a dalt, 10 per 4 a baix. Igual que abans, en comptes de fer les multiplicacions, factoritzarem cada nombre per simplificar de cop. El 8, el 25, el 10 i el 4. En aquest cas em queda un 5 al numerador i res al denominador, però vigileu, sempre puc imaginar-me que hi ha un 1 multiplicant. Així doncs,
Aquesta fracció seria 5 partit per 1 o, el que és el mateix, 5. Per dividir, multipliquem numerador per denominador i denominador per numerador. Factoritzem. 6 és 2 per 3, 10 és 2 per 5, 15 és 3 per 5 i 20 és 2 per 10. 10 és 2 per 5. Si simplifiquem, a dalt no em queda res, però penseu que sempre hi ha un 1 que multiplica. Així doncs, això dona 1 partit per 5. Vigileu de no eliminar aquest 1, perquè això recordeu que no és 5.